Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Benvinguts a aquest segon episodi de la història de la Copa Amèrica, on començarem a desgranar tots els secrets i curiositats de la mare de totes les regates. Al primer episodi vam elaborar ja una visió general del que han estat els gairebé 172 anys d'història del trofeu esportiu més antic del món. En els capítols següents anirem desgranant tots els detalls, anècdotes i curiositats de les 36 edicions que ha tingut la regata fins avui. I avui arrencarem amb la primera edició, que es va celebrar en aigües d'Anglaterra, concretament a l'illa de White. Us he de reconèixer que la fase de documentació per elaborar aquest capítol ha estat una autèntica meravella, ja que he descobert moltes coses de les quals no en tenia ni idea, i se m'han desmuntat alguns mites i llegendes que s'han anat consolidant amb el pas del temps, però que en realitat van succeir de manera molt diferent. Les principals fonts de documentació han estat les següents. La primera i principal, el llibre La Copa Amèrica 1851-2003, amb text de Ranulf Rainer i làmines de Tim Thompson, editat a Espanya per l'editorial Joventut. La segona font principal de documentació també ha estat un llibre, encara que en aquest cas molt antic, amb el títol de America's Cup, com la va guanyar el Yacht Amèrica el 1851 i com s'ha defensat des de llavors. El 1885, el capità Ronald F. Coffin va escriure aquest espectacular llibre que està disponible a Google Books gratuïtament i que és interessantíssim perquè és una crònica escrita el 1885 de com va succeir tota la Copa Amèrica de 1851. A més, hi ha dos vídeos que vaig trobar a YouTube i que em van ajudar a estirar diversos fils. Un titulat 1851 Americans Chronicles de Bottom Up, on vaig trobar la primera pista sobre el Wildfire, un veler del qual de seguida us parlarem. El segon vídeo va ser una fantàstica presentació de Steve Chuchilla, que és el president de l'America's Cup Hall of Fame, titulada Higher and Faster, The Origin of the America's Cup, que va donar el 5 de febrer de 2018 al Club Nàutic de San Francisco. Així que som-hi. Volem fins a mitjans del segle XIX per aterrar al país que dominava el món per aquell temps, l'Imperi Britànic. Estem al 1850. Londres és la capital del món, la Nova York de l'època. L'Imperi Britànic de meitat del segle XIX liderava el món com ho fa els Estats Units avui dia, encara que amb la gran diferència que no hi havia una Rússia o una Xina que amenacessin la seva hegemonia. Precisament per això, els anglesos es van animar a organitzar la primera Fira Mundial de la història, una gran exposició tipus allò que van fer nosaltres amb l'Expo 92 de Sevilla, però en ple Hyde Park i al mig del segle XIX. Per això van convidar tots els països desenvolupats que anessin a exhibir les seves millors innovacions tecnològiques i la notícia va creuar l'Atlàntic amb prontitud. Allà, als emergents Estats Units de l'època, els dirigents del New York Yacht Club, que s'havia creat només 6 anys abans, van veure una oportunitat única per demostrar que, pel que fa a vaixells, els nord-americans s'estaven convertint en una autèntica potència. John Cox Stevens, comodor del Club Nàutic de Nova York, va liderar una iniciativa per construir un veler velocíssim amb què primer travessar l'Atlàntic i posteriorment desafiar els anglesos en totes les regates que poguessin per tornar amb la bossa plena de diners gràcies a les apostes. Ja veiem aquí des del començament que el teòric romanticisme de la competició estava més aviat absent. Aquí el que van veure els americans va ser l'oportunitat de treure's una pasta gràcies al fet que confiaven cegament en els seus avenços tecnològics. Cox Stevens va formar un sindicat amb 4 homes de negocis més i li van comentar al constructor de vaixells George Steers que fes una goleta amb la clara missió de destrossar esportivament l'orgullosa flota anglesa. I allò meravellós de l'assumpte és que tenim el testimoni directe d'un dels membres d'aquest
d'aquest sindicat, George Schuyler, al llibre que us comentava a l'introducció, escrit el 1885 pel capità Ronald F. Coffin. En aquest testimoni, Schuyler relata que el seu col·lega de sindicat i líder del mateix, el comodor John Cox Stevens, va rebre una carta del seu homòleg del Royal Yacht Squadron el març de 1851, en què se'ls oferia hospitalitat, ja que havien arribat notícies fins a Anglaterra que estaven construint a Amèrica una goleta per creuar, però en aquesta carta no els esmentava res sobre una possible regata. Total, que amb aquests contactes prèviament establerts, però sense saber molt bé quin tipus d'enfrontament disputarien en arribar a Anglaterra, els americans van construir la goleta Amèrica i a principis de juny d'aquell 1851 van salpar de Nova York amb la proa apuntant a l'est. Cal tenir en compte un fet molt important. Aquest va ser el primer veler de regates, és a dir, no dedicat al comerç, que va creuar l'Atlàntic i hauria de competir després de pegar-se la pallissa de creuar aquest oceà, però això no els va desinflar gens ni mica en les seves esperances d'aconseguir un bon botí. 17 dies i mig va ser el temps que van trigar a arribar des de Nova York a la localitat francesa de Le Havre, on van canviar l'aparell de transport per un aparell de regata, per després travessar fins a Cowes, una localitat molt propera a Le Havre, on van ancorar a 6 milles de la costa. Poques hores després d'albirar-los, el Lavrock, un dels velers més emblemàtics de la flota anglesa, els va rebre. Aleshores van fer una mena de regata entre ells mentre s'aproximaven a Cowes i queda de manifest, en paraules del mateix Schuyler, que cap veler de la flota anglesa no pot fer res contra l'Amèrica en condicions de cenyida amb vents moderats. El somni anglès de mostrar la seva hegemonia en tots els aspectes de la indústria sembla que farà aigües, precisament pel costat marítim. Tot just arribar a Cowes, el comodor Stevens es va posar a buscar rival per a un match race. Fins i tot va penjar un cartell a la Clubhouse de Cowes, apostant qualsevol xifra entre 1.000 i 10.000 guinees sempre que hi hagués més de 6 nusos de vent. La quantitat que volia jugar-se Stevens era una fortuna per a l'època. Les 10.000 guinees que aspirava a posar sobre la taula equivalien a uns $54.000 de l'època, gairebé el triple del que li va costar construir la goleta Amèrica, el cost de la qual va ser de $20.000. Per fer-vos una idea, un salari mitjà a mitjans del segle XIX estava al voltant d'uns $2.000 anuals als Estats Units. I ara recuperem un article del corresponsal del London Times a l'illa de White, datat a Cowes el 16 d'agost de 1851, que deia: l'arribada de l'Amèrica sembla haver paralitzat tots els vaixells anglesos. Si ningú no accepta el seu envit, es posarà en qüestió el valor dels navegants anglesos. Els amos de l'Amèrica insistien a fer un match race contra el millor vaixell anglès, però al final l'única resposta que obtenen és que participin a la regata del 22 d'agost, un divendres. El 17 d'agost, finalment, decideixen treure el cartell en donar-se per vençuts i accepten participar en aquesta regata. I aquí ve la primera gran confusió de la història. Evidentment, aquesta regata encara no es deia Copa Amèrica, ja que no prendria aquest nom fins a la segona edició de 1870, però això ho veurem en el següent episodi d'aquest serial. Això sí, tampoc no es deia The Queen's Cup, ja que la regata en honor a la reina aquell any i aquestes dates va tenir lloc uns dies abans, el 18 d'agost. El nom d'aquesta regata, que va ser l'origen de tot, era el de la gerra de les 100 guinees, ja que aquest era el premi que va posar en joc el Royal Yacht Squadron per premiar el guanyador d'una prova que consistia en encerclar l'illa de White el dia 22 d'agost. 18 vaixells entre cúters i goletes d'entre 47 i 392 tones de desplaçament es van inscriure per a la competició, encara que 3 no arribarien a prendre la sortida. Per tant, l'Amèrica, que tenia 170 tones de desplaçament i feia 90 peus d'eslora, va mesurar les forces al final contra una flota formada pels 14 millors velers de la flota britànica. L'inici de la regata va ser complicat. L'Amèrica va tenir problemes per aixecar l'àncora i va creuar l'últim la línia de sortida.
però a les primeres milles ja va demostrar l'enorme velocitat que li donava el seu innovador pla bèl·lic i la seva afilada proa, i es va posar de seguida al quintet de cap. L'expectació entre el públic era tremenda. Les cròniques de l'època van viure aquesta regata com un esdeveniment històric i parlaven que va motivar la concentració més gran de vaixells de la història del Solent, que és el canal que separa el sud d'Anglaterra de l'illa de Wight. Tots allí concentrats per veure la regata. No obstant això, en rodejar la costa est de l'illa, l'Amèrica va sorprendre passant enganxat a la costa, evitant envoltar un punt de pas obligat, el vaixell far Nab, la qual cosa li va estalviar aproximadament una milla. Aquesta drecera, sumada a la seva enorme velocitat respecte a la resta de la flota, el van portar a liderar la regata amb un avantatge considerable quan encara no s'havia arribat al seu equador. I us preguntareu, però van fer trampes els americans o què coi va passar? Doncs bé, aquesta era la sensació que tenien a la flota. De fet, l'armador del Brilliant va presentar una queixa formal després de la finalització de la prova, però en la investigació posterior es va descobrir que a les instruccions de regata que se li havien lliurat a la goleta Amèrica no estava inclòs el pas pel bot far Nab, de manera que el comodor del Royal Yacht Squadron va desestimar la protesta com a bon cavaller. Total, que entre unes coses i altres, la pallissa que els estava donant la goleta Amèrica a tota la flota britànica era tan evident que fins i tot la reina d'Anglaterra, que seguia la regata en directe des del vaixell, va preguntar en veure passar la flota. I el segon? On és el segon? Majestat, aquí no hi ha segon, li van respondre en allò que s'han convertit en la frase més llegendària de la història de la competició. Al final, aquest segon classificat seria l'Aurora, el vaixell més petit de la flota, que va arribar 8 minuts després del flamant vencedor. Tot i això, durant la investigació per aquest capítol ens hem trobat amb un altre fet molt curiós, encara que no té repercussions esportives. I és que resulta que l'Amèrica no va ser, a la pràctica, el primer vaixell a envoltar l'illa. Hi va haver un petit veler, el Wildfire, que va fer tota la competició pel seu compte, ja que, a causa de les seves singulars característiques, no era en cúter ni era una goleta, no va ser admès per participar a la prova i el Royal Yacht Squadron no va acceptar la seva presència. No obstant això, els propietaris del Wildfire van decidir igualment fer la regata pel seu compte i van acabar guanyant a l'Amèrica. S'imaginen com hauria canviat la història si els britànics haguessin acceptat el Wildfire? Bé, ja mai ho sabrem. Hi ha també una altra dada curiosa. Segons els ràtings de l'època, si la regata s'hagués fet amb una compensació de temps per les mides dels vaixells, l'Aurora l'hauria guanyada amb la compensació a l'Amèrica per 2 minuts, ja que desplaçava 47 tones per les 170 de l'Amèrica. És cert que això tampoc servia ja de res, però com a mínim és curiós. I després de la seva espectacular victòria, la goleta Amèrica encara es quedaria uns dies per apostar i guanyar-li un match race al Titania, un dels vaixells que s'havien inscrit a la tornada de la illa de Wight, però al final no hi va participar. En aquest match race es va embutxacar $500 i posteriorment els seus armadors la vendrien a un cavaller inglès, per la qual cosa la mítica goleta Amèrica mai no creuaria l'Atlàntic de tornada. Els que sí que van tornar van ser els seus armadors amb la gerra de les 100 guinees sota el braç i van ser rebuts triomfalment a Nova York. A partir d'aquí van començar a pensar què fer amb aquesta gerra i com mantenir en vida la gesta que havien fet. Però això ja serà cosa del següent episodi, en què us explicarem com el Deed of Gift, un document de tot just un parell de folis, redactat el 1852 i fet públic el 1857, segueix governant avui en dia la competició més antiga del món.